En Richie dibuixat agafa el cartell amb el títol. Nou curs de patins en línia! A l'habitació. Ja és aquí el nou curs de patins en línia. Ens ho heu estat demanant i per fi l'hem creat. Per fi podreu aprendre a patinar o practicar si ja sou d'un nivell més avançat. A més, introduint el codi que trobareu en aquest spot, tindreu un 10% de descompte. M'indiquen que és un 20% de descompte. No, que avui ja fa 10 anys que vam obrir aquest gimnàs. Així que si avui mateix et subscrius al curs, tindràs un 50% de descompte. No esperis més i entra al nostre web. Per fi, feia tant de temps que em queixava a les xarxes socials d'aquest gimnàs que per fi han fet cas a les meves pregàries. Han fet un nou curs de patins en línia i per fi podré practicar aquest esport que tant admiro. Ja em veig d'aquí a uns quants anys patinant com un professional. Serà un somni fet realitat i ara tinc l'oportunitat d'inscriure'm al curs a un bon preu. Bé, ja m'hi he inscrit i aquest mateix dissabte aniré al gimnàs a fer la primera classe. Ja és dissabte, estic a punt d'entrar al gimnàs. Hola, vinc pel curs de patins en línia. Curs de patins en línia? Sí. No ens consta aquest curs. Em diu la recepcionista. No? Però si em vaig veure l'anunci. Quin anunci? Sí, l'anunci que per celebrar-ho feia un 50% de descompte. Noi, perdona'm, no sé de quin anunci em parles. No, però si el van fer a la tele. Ai, perdona, és que no miro la tele. Si jo m'hi he inscrit i tot, en tinc un mail, espera que el busqui. Ja l'he trobat, miri, és aquest. Ja ho veig. Pots mirar si t'ha arribat cap altre correu? Sí, ara ho miro. Ai, sí que hi és. I què hi diu? Per entrar a la primera classe de patins en línia, fes clic al següent enllaç. Si no tens el programa informàtic per fer videoconferència, descarrega'l en el següent enllaç, http:// etc. Què coneix vol dir això? Que la classe es fa des de casa. Ja ho diu el nom. En línia? Vaig arribar a casa, vaig baixar-me el programa i vaig clicar a l'enllaç. La classe s'havia acabat i la conferència es podia veure, però ara era en diferit. Com a mínim, m'ho vaig passar molt bé veient la gent als passadissos de casa seva, veient com no tenien gaire espai per patinar i tal. La situació era graciosa. Això sí, mai més confiaré en un curset que digui en línia. Crèdits finals. Dins del cartell que agafen Richie dibuixat. Guió, narrador i muntatge, Ricard Vidal. Correcció ortotipogràfica i d'estil, Laura Clemente. Música, Indio JR. Aquest relat ha estat possible gràcies als mecenes de l'Aixeta. Si vols rebre els videorelats abans que ningú i ajudar-me a fer que aquest projecte tiri endavant, entra a richiellibres.aixeta.cat i subscriu-te. Entra a instagram.com/richiellibres per saber quan penjarem el pròxim videorelat. Relats en versió text a elscontes.cat. Copyright 2024, Richie Llibres.